Promoure les vocacions científico-tecnològiques entre les nenes és el principal objectiu de Tres Xiques Intec, el videojoc que acaba de presentar la Fundació Esplai en col·laboració amb l'associació Women in Games, fundada per l'olotina Gisela Vaquero. El joc, protagonitzat per una nena que vol ser enginyera, s'ha dissenyat amb la participació de diverses noies que han escollit els referents femenins que hi havien d'aparèixer. Doncs és una nena que es diu Sofia, que va al Centre de Dones Enginyeres i allà es troba tres dones referents en l'àmbit científic i tecnològic, que són Ada Lovelace, Catherine Johnson i Angela Ruiz Robles. I el personatge ha d'agafar i deixar objectes per ajudar a construir els invents d'aquestes dones. Tres Xiques Intec es pot descarregar gratuïtament al web de la Fundació Esplai, fundacionesplai.org.